Molt bon dia, benvinguts al penúltim taller de l'Escola d'Estiu del Voluntariat 2020. L'Escola d'Estiu del Voluntariat és un projecte de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària que ofereix activitats formatives gratuïtes i de qualitat per persones voluntàries, per coordinadors i coordinadores de voluntariat i per responsables d'entitats. Per la DGAC, aquesta escola ha estat tot un repte digitalitzar i transformar les formacions, pensar en el tipus de ponents, els tallers, els continguts. Tot l'equip s'ha implicat en aconseguir que aquesta escola d'estiu fos el més profitosa per a vosaltres, però també us vull agrair tot el vostre acompanyament. Us heu implicat en cadascun dels nostres tallers, heu participat, us heu ajudat, o sigui que moltes gràcies per estar aquí. Totes les persones que heu vingut des del primer taller que heu estat aquí fitxant, gràcies per ser-hi i gràcies per fer possible aquesta Escola d'Estiu del Voluntariat 2020 i fer-la possible amb aquest nivell d'implicació i participació, que era una de les coses que que teníem el repte de mantenir, que era aquesta connexió entre les entitats, entre les persones. I us vull agrair aquest esforç i també, evidentment, a tot l'equip de la DGAC, que ho ha fet possible, a l'equip tècnic, a les persones de transcripció, de llenguatge de signes, a tot l'equip, perquè per nosaltres l'objectiu era que fos de qualitat, que us servís, que us fos útil, i els comentaris que ens feu a la xarxa, al chat, a xarxes socials, a les enquestes de valoració, creiem que ho hem aconseguit i, per tant, gràcies. I gràcies també als docents i a tota la seva implicació per fer-ho possible. Abans de donar pas al taller d'avui, us volia explicar també el contingut i el que treballarem aquest matí en aquestes dues horetes aproximadament, no? I parlarem de la complexitat, especialment en el context actual i la por que podem arribar a viure, no? I la Mercè Brell, que és la docent que tenim aquest matí, que ens acompanyarà durant aquestes dues hores, doncs ens donarà 5 pautes per gestionar la incertesa que estem vivint. I qui és la Mercè Brell? Doncs ella acompanya empreses i entitats que volen assolir l'equitat, per aquesta raó va fundar Més Diversity, i que és una consultora especialitzada en diversitat i en lideratge incloent. A més, ella ha estat presidenta d'una cambra de comerç, de diferents consells i comissions i, per tant, segur que ens pot ajudar a resoldre o a gestionar aquestes pors en aquests moments d'incertesa, però segurament també ens pot obrir algunes idees sobre altres conceptes. Mercè, molt benvinguda, bon dia, com estàs? Bon dia, Enric. Bon dia a tothom, a totes i a tots. No us veig, però sé que esteu aquí. Així que, bueno, una abraçada i a veure si al final... Josep, mira, li dic una cosa al Josep. Josep, al final, a veure si em pots posar a la pantalla on els llegi a tots i a totes, que així us en faré una idea amb qui he estat parlant. Bon dia, Enric. Molt bon dia, Mercè. Si et sembla, com tu, el teu perfil, jo crec que toques diferents temes. Abans d'entrar en el taller, què et sembla si parlem una mica d'equitat, de quina és la situació a les entitats, si hem millorat respecte a altres moments? Com ho veus, aquest tema, des de les organitzacions? Bé, nosaltres parlem de diversitat en el sentit més ampli de la paraula. Parlem de diversitat, la clàssica, no? que diem moltes vegades, que és la de gènere, generacional, orientació sexual, cultural o de capacitats. No? Però crec que la diversitat és molt més que això, és una paraula absolutament profunda. La diversitat també és la manera d'aprendre, per exemple, el background que té cada persona. No? Parlem també de diversitat. Ara estem desenvolupant un projecte que em fa una especial il·lusió perquè parlem de persones que tenen dificultats cognitives, no? Persones que aprenen diferent, que són dislexis, que tenen TDA, que tenen, no? que són autistes i això. I què passa amb aquestes persones, que els hi posem el focus molt a l'escola i potser també a la universitat, perquè aquestes persones també s'incorporen al lloc de treball i continuen sent autistes i continuen tenint TDA, que dislexia, i els hi costa fer informes i els hi costa participar en les reunions al mateix ritme que persones que aprenen d'una altra manera. No? Per tant, crec que és un camí molt llarg que recorre. En alguns aspectes estem molt millor, força millor, però crec que és un tema de canviar l'ADN. No? O sigui, crec que ja tenim molt ben entès de que parlem de diversitat.
Hem de parlar, i comencem a parlar de la inclusió, que és quelcom més enllà de la diversitat, no? És entendre la diferència dintre de la diferència i acceptar la diferència, veure i reconèixer les persones amb tota la seva diferència i treballar l'equitat, no? Enric, que em preguntaves que l'equitat és què és allò que cada persona necessita i de quina manera, no? Pot obtenir o pot desenvolupar les seves capacitats des del ser jo, no? Com a persona. Crec que les organitzacions en general hi estan apostant amb la diversitat i amb la inclusió, però em fa una mica de por que a vegades no sigui una mica de cartó en pedra, no? Que no hi hagi una mica el que jo li dic purple washing o pink washing, no? Que és aquesta cosa que tu manifestes fer moltes accions en pro de la diversitat, per exemple, de gènere, però que en realitat moltes d'aquestes accions i activitats que dus a terme són més aparador que una altra cosa, no? Llavors, jo sempre demano un pas més enllà i treballar amb els equips per fer quelcom que és indispensable, que és la implicació de les persones i, per exemple, els líders i les líders assolir un lideratge inclusiu. O sigui que molt de camí per recórrer encara, em sembla, Enric. Jo crec, abans d'entrar, faig aquí un petit apunt. He comentat amb la Mercè que jo crec que era un tema superinteressant a tractar a nivell formatiu. Per tant, si des de les entitats teniu inquietuds i voleu aprofundir més sobre el tema de l'equitat i aquest lideratge incloent, si seguiu a la Mercè a xarxes socials segur que aprendré molt i per tant us encomano que ho feu perquè jo crec que és un tema clau dins de les organitzacions. Doncs, si et sembla, Mercè, podem començar amb el taller d'avui i aprendre com gestionem aquesta complexitat i les pors que podem estar sentint. Som-hi. Comencem. Mentre preparava aquesta xerrada amb vosaltres i així, em va venir en cap un dia, ja fa anys, estava a casa, ja tinc 3 fills, i estava acabant de donar el berenar a la meva filla petita. No tenia ni un any, llavors. Li acabava de donar el berenar perquè volíem anar a passejar per aquí al parc aquest de Collserola, amb una altra parella que també tenen 3 fills. Tot d'un plegat rebo una trucada, que era la meva amiga, i em diu, escolta, Mercè, estàs mirant la tele? I dic, no, estic donant de berenar a la meva filla. Diu, posa la tele. I dic, quin canal? Diu, és igual, ho fan a tots, posa la tele. Posa la tele i sabeu què feien? Estaven caient les Torres Bessones. Era l'11 de setembre del 2001. I acabava de produir-se un atac amb un avió a les Torres Bessones de Nova York i estaven caient, estaven a terra ja, amb tot el que significa. M'imagino que tots vosaltres teniu ara mateix aquesta imatge al cap, que l'hem vist tantes vegades. Però jo recordo sobretot l'emoció d'aquell moment, no? El que vaig sentir en aquell moment, com si m'estiguessin abocant en un precipici, no? Una incertesa tremenda de què és el que vindria a partir de demà. Anys més tard, jo treballava en una entitat financera, m'he dedicat tota la vida, o durant molts anys de la meva vida, a acompanyar la internacionalització financera de les empreses. Per tant, he viatjat molt. I estava en el meu despatx i una persona va entrar i em diu, Mercè, has vist els Reuters o Bloomberg? No, com veieu, estic una mica despistada sempre que em pregunten alguna cosa. Però per què? Diu, Lehman Brothers ha fet fallida. Era el 15 de setembre de l'any 2008. Va començar, d'aquesta manera començava la major crisi econòmica que hem experimentat en els darrers anys, no? Havia treballat en banca, per tant, sé molt bé què vol dir que un banc de les característiques de Lehman Brothers fes fallida. I una altra vegada la mateixa sensació, no? De incertesa i a partir d'ara què, no? Què és això que s'obre davant meu, no? Com ho faré? Setmana del 9 al 13 de març d'aquest any. 9, estava a Madrid, 10 i 11 a Madrid amb una empresa que en una sessió sobre sensibilització de la diversitat, una grandíssima empresa, 10 i 11 a Sevilla, obrint una conferència, fent una conferència per obrir un curs de la universitat sobre empoderament de la dona. Dijous, una altra
un curs amb una gran empresa també sobre lideratge incloent amb un grup de 20 i pico managers. I el divendres comencem el confinament. Tots vosaltres heu viscut això igual que jo, eh? Jo tenia una agenda fins al 15 de juliol, fins aquest mes. No tenia ni un sol dia de descans aquí, fora, Marroc, tenia conferències arreu. I tot un plegat, se m'acaba tot, absolutament tot. Agenda en blanc. Una incertesa tremenda, perquè em dedicava a formació i conferències, sobretot, i la formació la feia en presencial. Novament, una incertesa tremenda. Ja no us explico més historietes, eh? Per què us ho explico, això? Perquè vull parlar amb vosaltres de que la incertesa és quelcom que és habitual a la nostra vida. O sigui, nosaltres estem contínuament amb incertesa. Per què? Perquè vivim en un món impermanent. Aquesta paraula m'encanta i la fa servir el budisme. Parlem, vivim en un món impermanent, que vol dir que està en continu canvi. Ostres, però jo no sempre percebo la incertesa com ara. Perquè nosaltres percebem especialment la incertesa quan ens treuen, quan ens arrenquen, de la nostra zona de confort. Les persones que venen amb patera pel Mediterrani, jo estic en aquest cantó, els veig, i em dol, jo no et sento la incertesa que sent una persona que es puja amb una patera i no sap què serà de la seva vida. Mireu, ahir el meu fill, un altre dels que tinc, va fer 20 anys. I aquest nano és adoptat, el vaig adoptar quan tenia gairebé 7 anys, i és negre. Llavors el vam anar a buscar al seu país i vam anar al meu marit i els dos fills biològics, que són blancs, i vam anar allà. I el meu fill, i ahir pensava amb ell mentre celebràvem l'aniversari i parlàvem així, el meu fill és negre, és absolutament negre. Bé, bueno, segons ell és marron, però jo crec que és negre. Llavors, vam anar allà. Ell ha viscut tota la vida, havia viscut fins al moment en un orfenat. I aquest orfenat era de negres, està tot rodejat de negres. Ell pràcticament no havia vist gent blanca. Arribem allà, quatre blancs, el traiem d'allà i el posem en una realitat completament diferent a la seva. Jo li preguntava, i Carlos, com vas viure aquest temps? Com era per tu la incertesa? No? I era profunda la incertesa que el meu fill va sentir. Jo en tenia poca incertesa, en canvi ell en tenia molta, perquè amb ell l'havíem arrencat també de la seva zona de confort. Mira, amb la incertesa podem fer dues coses. Una és combatre-la, negar-la. I això ens desgasta moltíssim com a persones, eh? Ens acaba les energies. I una altra cosa ben diferent que podem fer és que sigui la nostra companya de camí. I això és una cosa diferent. I per fer això hem d'aprendre a gestionar-la. És com la por, no? Hi ha persones que diuen, els valents fan front a la por. No, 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 no. Els valents no combaten la por, sinó que conviuen amb la por. Tots els valents tenen por, o les valentes. El que fan és que sabem desenvolupar-nos i caminar amb la por i fer que la por sigui una aliada en el nostre camí. Per desenvolupar això, passaré per tres punts. El primer punt, parlaré una mica més de la incertesa i d'elements claus que té. El segon punt, entrarem en cinc claus o eines o coses que vull compartir amb vosaltres i que ens poden ajudar a gestionar la incertesa. I el tercer punt, que és per mi, parlarem d'una cosa que jo li dic l'element més important. I us ho deixo aquí i no us explico quin és aquest element més important. El veurem d'aquí una estoneta. Començo pel punt 1 que us deia, sobre la incertesa. No? La incertesa, mireu aquesta noia com està aquí, no? Segur que sent molta incertesa en aquest moment. Per què? Què hi ha a dintre de la incertesa amb els termes que us he estat explicant, eh? La incertesa que parlàvem quan el tema dels atemptats als Estats Units, això va desenvolupar una incertesa respecte al terrorisme, eh? Vam confrontar aquí una part de la societat i això va fer una incertesa en temes de mobilitat, en temes de sentits amenaçats, etc, etc. La crisi econòmica, tres quarts de lo mateix. I l'experiència que estem tenint ara amb el virus, doncs també. Què tenen en comú aquestes grans incerteses? La complexitat. Per què la complexitat? La complexitat d'aquest tipus d'incerteses ve de la mà de dos elements més. Un,
la globalització i dos, l'accés d'informació. Mireu, quan jo tinc una crisi o tinc una incertesa, que és la meva incertesa perquè m'he quedat sense feina, aquesta incertesa jo la puc gestionar una mica millor. Per què? Perquè hi ha altres persones que s'han quedat sense feina i que a mi em serveixen de referents. Aquesta persona s'ha quedat sense feina. Es comporta d'aquesta manera, si jo em comporto d'aquesta manera, també solucionaré el meu problema. Les persones necessitem referents. De fet, és la manera en què nosaltres evolucionem com a espècie. És un dels principis de la programació neurolingüística. Nosaltres modelem el comportament d'altres persones que han tingut èxit en algun concepte que nosaltres necessitem tenir èxit en aquests moments, modelem aquest comportament i trobem la solució per caminar envers la millora de la meva situació actual. Necessitem referents. Quin és el problema? Que en la situació d'incertesa actual no hi ha referents, perquè ens afecta a tots. És una incertesa global. Ara no hi ha referents. En altres èpoques de la nostra societat sí que n'hi havia, no? La grip espanyola o la peste bubònica. Llavors, això hi ha, però no hi tenim referents en els nostres dies. No hi ha contemporanis o contemporànies que ens serveixin de referents per caminar en aquesta incertesa. El punt número 2, que és molt, molt típic d'aquesta situació i de les altres també que us he comentat abans, és l'accés d'informació. Mireu, nosaltres rebem aproximadament 11 milions de bits d'informació per segon i només som capaços i capaces de processar-ne 40 bits. En rebem 11 milions de bits i som capaços de processar-ne 40. Això què vol dir? Que hem de passar a processos automàtics. Per què? Perquè no som capaços ni capaces de processar tantíssima informació. Quan jo estic intentant processar informació dels mitjans de comunicació, de les xarxes socials, de les persones que em truquen, amb les que parlo, etcètera, etcètera, tot el que faig és estar en un nivell d'ones cerebrals molt, molt elevat. Nosaltres, deixeu-me que us expliqui això, que és interessant. Nosaltres funcionem aproximadament amb 5 tipus d'ones cerebrals. Tenim l'ona cerebral gamma, que és la que fan servir o la que funcionen els ioguis, per dir-ho d'alguna manera. És on nosaltres ens situaríem, amb aquest vibrar del nostre cervell, ens situaríem si fóssim feliços i si fóssim compassius. Estaríem amb les zones gamma. El pas següent és el delta. El delta, és les zones delta, són aquelles que fem servir en el son profund. Quan estem profundament dormits o dormides, les nostres zones són delta. Després tenim les theta, que les theta són quan estem en un estat de lucidez. Vale? Quan estem tranquils, connectats amb nosaltres mateixes o mateixos, estem en theta. És com estan, és les zones cerebrals que fan funcionar els nanos fins a 5 o 7 anys. Estan amb aquest, que viuen en el seu món, que són feliços, doncs estan en la zona zeta. Les alfa, que serien les que venen a continuació, són les que fem servir quan estem creatius, quan estem concentrats però en positiu, que som capaços de discernir i de tenir i d'arribar a conclusions i solucions potents per a nosaltres. I les darreres, les que estan a dalt de tot, la freqüència més bèstia, és la beta. La beta hi ha baixa, alta, mitja i alta. La beta, especialment la beta alta, que és quan estem amb preocupacions, pensant el que hem de fer, les mil coses que tenim, les interrupcions que tenim, etc etc. Això és un beta alta. I això és l'estrès. I quan tenim un estrès sostingut, estem en beta alta durant una temporadeta llarga, estem en un estrès sostingut, el que ens passa és que generem molt cortisol. I quan generem molt cortisol és quan comencen les complicacions a nivell de la nostra salut. Quan estem en períodes d'incertesa com el que estem ara, on no tenim referents
de com sortir d'aquesta incertesa. I les nostres zones cerebrals van a tota pastilla, estem escalfant excessivament la torradora, vale? Perquè estem processant contínuament quelcom que és difícil de processar per nosaltres. Això és el que ens genera un malestar que depèn de cada persona, però que pot ser molt significatiu. Afegim-hi un segon punt, que és la por. La por és, no, és transversal a totes aquestes crisis. Por quan a l'època, no, quan el primer exemple del terrorisme, la por a perdre la pròpia vida, la por no, a bellugar-te en entorns on hi ha moltes persones, que sembla molt a la por que tenim ara també, de perdre la vida a través de l'enfermetat, etc etc. També tenim una altra por, una miqueta que ja hem començat a conviure més amb, aquesta, amb aquest virus, que és la por a la incertesa econòmica, que és una por que ja l'hem viscut i que té molt a veure amb la crisi econòmica que just acabàvem de superar. Llavors, la por és un element que és multifacètic. Por a perdre la feina, por a perdre la salut, por a perdre la nostra zona de confort, allò que era conegut i reconegut per nosaltres. La por a entrar, doncs, a quelcom que és desconegut. L'incertesa, com us deia abans, la podem combatre, i això és molt esgotador i poc eficient, o podem acceptar-la. Acceptar-la i caminar amb ella com una companya en el nostre camí. I si l'acceptem, podem començar a veure totes aquelles possibilitats que venen de la mà de la incertesa. Entrem ara en la segona part que us deia. No? Anem a veure molt bé, Mercè, i com ho fem, això de generar la incertesa, de gestionar la incertesa? No? Això està bé, ho puc comprendre des racionalment, però com ho faig per manegar aquesta incertesa i per estar més a gust en aquest context que ens ha tocat viure? Doncs mira, la primera cosa que et diria és ens cal identificar les nostres emocions. O sigui, cada un de nosaltres, davant de situacions incertes com aquesta, davant d'una situació en la que hem d'aprendre a comportar-nos i a manegar-nos, tenim unes emocions diferents. I la primera cosa que et diria és identifica les teves emocions, perquè en cada persona són diferents. Jo puc sentir ràbia, o puc sentir tristesa, o puc sentir impotència. Llavors, la pregunta que et faig i que et demano que rumis una mica és quina és l'emoció que més et domina en aquests moments? Bé, és que en tinc diverses i estic d'acord, però de totes aquestes diverses que tens, trien una, la que està més present. Quan hagis pensat en la teva emoció i l'hagis triat, et demano una altra cosa. Localitza-la en el teu cos. Si jo sento una emoció, localitza aquesta emoció en el teu cos. Per exemple, és que a mi aquesta situació m'ofega. Hi ha persones que ho expressen així i es posen la mà aquí, com la foto que teniu aquí. A mi aquesta situació m'ofega. O a mi aquesta situació, no sé si em veieu, em poso les mans a la panxa. Aquesta situació a mi em fa mal aquí. Tinc una angoixa aquí. Hi ha persones que quan els hi pregunto posen la mà a la panxa. Això és important, que pensis quina és l'emoció que més et domina i quan penses aquesta emoció, deixa que el teu cos, que és supersavi, et digui on és aquesta emoció. Posem el primer exemple. Jo noto, no puc sortir, no puc viatjar, no puc fer el que feia abans, veure, reunir-me lliurement amb els meus amics, no sé què, no sé quantos, i a mi això m'ofega. Vale. Aquest ofega, jo no puc dir. No? Si no m'ofega és que no puc parlar. Llavors comença't a fer preguntes. Què són aquelles coses que no he dit i necessito dir, per exemple? Vale? Quines són aquelles coses que jo no he pogut expressar? A lo millor amb una persona
que no ha estat a l'alçada en determinada circumstància, amb el que sigui. Ara, llavors comença a fer preguntes que tinguin a veure amb això. I què faig una vegada tinc les preguntes? L'exercici següent seria escriu. Escriu. És superimportant escriure. Treure les coses d'aquí, que ja està prou escalfada, i passar-ho aquí. D'aquí, aquí hi ha tot un procés que fa que les coses evolucionin. Emoció. M'ofego. Localitzo. El coll. Que és allò que no puc expressar. Que el meu marit no ha estat a l'alçada durant el confinament. Jo què sé, m'estic inventant, us poso un exemple. Per què no ha estat a l'escala, a l'alçada? Escriu. Sí? Segon, canviem el focus d'atenció. Mireu, nosaltres, com a espècie, com a humans, estem programats per posar la nostra atenció en les coses negatives. Si hi ha una cosa positiva i una negativa, no et preocupis. Nosaltres mirarem a lo negatiu. Per què ho fem, això? És un tema de supervivència. Per supervivència d'espècie, ens focalitzem més en lo negatiu que en lo positiu. Imagineu que fa tropocientos mil anys estic allà en una pradera maquíssima, plena d'arbres, bueno, no sé si tenen gaires arbres les praderes, però bueno, plena verdes, amb flors, tot. I en un cantonet ben llunyà hi ha un lleó. On presto la meva atenció? Les flors i el camp estupendo que li ve una posta del sol o en el lleó? En el lleó, seguríssim. Ah, llavors, la nostra ment per supervivència sempre es fixa en les coses negatives. Quan jo tinc una experiència negativa, automàticament l'arxivo l'inconscient. Pim-pam, experiència negativa... Vaig al metro, ve una persona que m'intimida, no sé què, experiència negativa. Propera vegada que vagi al metro, faré així. A veure si veig algú que hi ha al darrere meu. Experiències negatives, les baixem i les gravem automàticament a l'inconscient. Jo tinc una experiència positiva i necessito entre 5 i 20 segons d'exposició a aquella experiència per començar-la a gravar. Perquè puc tenir una experiència... de qualsevol tipus, positiva, una cosa que a mi em fa sentir bé, fins que no estic, fins a 20 segons exposada a aquella situació, no començo a arxivar-la i gravar-la. Això què vol dir? En circumstàncies com aquestes, que el nostre cervell està vibrant en beta alta i que està molt focalitzat en el que té que fer, el que li estem passant de deures a fer aquest cervell estressat, són coses negatives. Per què? Perquè funcionem de manera automàtica així. O doncs, i què hem de fer? Hem de focalitzar expressament la nostra atenció en coses positives. Ens hem d'esforçar en trobar coses positives a qualsevol situació. Com ho faig? Doncs tornem a escriure. Agafa una fulla de paper i un boli i llista aspectes positius que t'ha portat una situació que sigui estressant per tu. Per exemple, no? Quan persones que han viscut malament el tema del confinament, molt bé, podríem trobar alguna cosa positiva que ha portat el confinament per tu? Podríem trobar alguna cosa positiva del fet de que has perdut la feina? Podem trobar alguna cosa positiva del fet de que has deixat la teva parella? M'enteneu? O sigui, automàticament anirem a buscar tota la part negativa de la situació. I el que es tracta és de canviar el focus d'atenció i buscar aquelles coses positives que sempre hi són darrere de qualsevol circumstància. El punt número 3. El punt número 3 té a veure amb crear un full de ruta. En treure l'atenció del resultat final i posar-lo en el procés. Deixar de tenir l'atenció en bueno, i què passarà si ens tornen a confinar ara i què passarà a la meva empresa quan tornem al setembre, obrirà o no obrirà, perquè estic escoltant que el 40% de les empreses no tornaran a obrir. Són coses d'aquestes que fa que les meves beta
vagin a tope. No? Llavors, fer un full de ruta. És el mateix, és la mateixa cosa que quan prepares un viatge. No? Quan tu prepares un viatge a un país desconegut, un lloc on no has estat mai, què fas? Doncs mires, no?, quina ruta faràs, com hi has d'anar, si has d'anar amb avió, si després has d'anar, has d'agafar no sé quin autobús, que després agafaràs un tren, el que sigui. Pensaràs quin temps farà, me'n posaré roba d'abric per si fa fred, però també, no?, roba fresca perquè és possible que pugin les temperatures, que també alguna cosa per protegir-me de la pluja, per si plou. També agafaré potser una mica de medicaments, no?, perquè si m'agafa qualsevol cosa que pugui ser i m'agafa enmig de la selva o enmig de qualsevol lloc i no hi ha un centre mèdic a la vora que em pugui cuidar a mi mateixa, no? O sigui, vas pensant tot un seguit d'eventualitats que puguin haver-hi en aquest viatge i de quina manera tu podràs anar solucionant aquestes eventualitats. Això és el mateix que hem de fer davant d'una situació que ens expressa, davant d'una situació d'incertesa. Començar a obrir escenaris. Molt bé. I en aquesta situació d'incertesa per mi, què pot passar? Per exemple, us deia abans, no?, que jo, quan vam començar el confinament, de tenir una agenda plena d'esdeveniments i de coses que havia de fer, se m'ha quedat en blanc. Però quan dic en blanc, vull dir en blanc, absolutament en blanc. Eh? Cap assessorament, cap conferència, cap formació, etc etc. Doncs, molt bé, això, escenaris que s'obren. Quant durarà això? No ho sé, molt bé. Si dura 3 mesos, si dura 6 mesos, si dura 1 any? Sí, escenaris que s'obren. Què puc fer jo en aquest escenari? Puc virtualitzar, en el meu cas en concret us ho comparteixo, puc virtualitzar la meva forma de comunicar amb les persones fent conferències. Puc virtualitzar la formació, per exemple, el que estem fent ara. En comptes d'operar o de treballar només en un entorn més proper, amb certs viatges així, puc obrir-me a treballar amb tot el món, per exemple. No? I aquí, a més, passa el que us deia al principi, que es poden obrir un ventall de possibilitats. Quan jo em vaig posar en el modus possibilitador de que poden passar coses i vaig començar a veure que hi ha escenaris i que jo sobre aquests escenaris hi puc treballar, això a mi em va donar molta tranquil·litat. I vaig presentar una formació que hi van haver-hi gairebé 400 persones de 20 països diferents. Això jo, abans del confinament, no estava dintre del meu mapa, no era una cosa que jo havia contemplat. M'enteneu el que vull dir? Llavors, és agafar una situació que sigui angoixant per tu, que sigui incerta, o sigui, què passarà a partir d'ara, i dibuixar escenaris possibles i solucions que estiguin a la teva mà en aquests escenaris possibles. No vull que et fixis en la solució, vull que et fixis en el procés, perquè el procés el controles tu. I això ens dona tranquil·litat i ens dona seguretat i ens permet baixar les revolucions beta a alfa i ens permet veure les coses amb molta més claretat. Sí? Deures. Una altra llista. En aquest cas és una llista de possibles situacions que t'estressin, de possibles situacions que t'estressin, i busca solucions en cada una d'aquestes situacions. Pensant en grande, i pensant amb intuïció i amb creativitat, perquè ja ho veiem, que el món és impermanent i d'un dia a un altre, coses que no eren possibles poden ser possibles. Quart, centrar-se en el present. No? Això en parlem moltes vegades, no? De viure en l'aquí i en l'ara. En situacions d'incertesa és encara més important. Nosaltres, si tenim una línia del temps, imagina't, una línia del temps, amb un extrem de la línia tenim el passat i en l'altre extrem de la línia tenim el futur i nosaltres estem aquí al mig. La nostra ment el que fa
és se'n va al passat i es recrea en el passat. I des d'aquí el que faig és abocar records del passat i els porto al present. I això, moltes vegades, en situacions d'incertesa, ens provoca tristesa, ens provoca ràbia perquè això ja no és així, ens provoca neguit perquè enyorem coses que van passar allà i que ara difícilment seran reproduïdes aquí. O a vegades el que fem és que estic en el futur. I en el futur faig dues coses. Des de la meva experiència del passat, projecto el futur. I això vol dir más de lo mismo, en el futur. Per què ho faig? Per controlar el futur, quan no és controlable, perquè estem en un món impermanent. Llavors, des de la meva experiència del passat, projecto cap al futur, más de lo mismo. Amb un futur que intento controlar, que quan arriba ja no és d'aquesta manera, perquè és impermanent. O una altra cosa, situacions, diguem-ne, negatives que hem viscut en el passat, les extrapolem al futur. Si algú ha tingut alguna experiència negativa profunda amb les altres crisis que he anomenat abans, farà una extrapolació al futur com a resultat de la crisi que estem vivint ara o de la incertesa que estem vivint ara. Llavors, la proposta és centrar-se en el present, centrar-se en l'ara, sense fer projeccions des del passat cap al futur. Això és difícil, això és difícil, però és qüestió de pràctica, com totes les coses. Com ho faig per centrar-me en el present? Molt fàcil. Fes-te preguntes del present, preguntes molt senzilles. Molt bé, què estic fent ara? Ah, sí, estic cuinant. Oh, ah, sí, estic rentant el cotxe. Estic rentant el cotxe i la meva ment va cap allà on vol. I si vaig molt beta alta, estaré molt estressada, doncs anirà a recordar i a projectar episodis negatius. No, ara estic rentant el cotxe. Ah, llavors, torno la meva ment aquí. I com ho estic fent? Ah, ho estic fent perquè estic netejant el vidre amb el cristal sol, jo què sé. Vale? Posant tota l'atenció amb el que estic fent. I com em sento fent això? Sento algun malestar? Sento, tinc algun mal en algun lloc del meu cos? Puc fer alguna cosa diferent en aquest moment precís per estar una mica millor? Ah, m'enteneu? O sigui, el que vull és que portem tota la nostra atenció en el moment present. I la manera més fàcil de fer-ho és fer-nos preguntes de lo que està passant ara, en el present. No de lo que va passar i ho recordo, o no de lo que pot passar i ho estic projectant, sinó ara, en aquest moment. Això no té a veure, no? A vegades em pregunten, bueno, Mercè, però llavors jo no em puc fixar fites, no em puc fixar objectius. No, això és diferent, que és el que dèiem en la part d'abans. Tu pots planejar possibilitats de futur, però des del present, aquesta és la diferència. No col·locar-te en un futur i què passarà aquí, què passa, o mira que si torna a passar això, mira què tal. No, des del present, jo el que faig és dissenyar possibilitats de futur, que és una cosa més ben diferent. I les possibilitats de futur són el que jo ja he fet abans, que és a la fulla de ruta o el full de ruta, que a mi això em dona tranquil·litat. Però ho faig des del present, no des de la manipulació del futur. Sí? Veiem una mica quina és la diferència. Compartir i col·laborar. Aquest és el cinquè punt. Aquest m'agrada especialment. Mireu, nosaltres ancestralment, no, en el principi dels temps, fèiem una cosa que era que ens assentàvem al voltant del foc i ens explicàvem històries. Històries que ens feien créixer i ens feien evolucionar. Perquè compartint entre nosaltres i col·laborant entre nosaltres és la manera
en què ens desenvolupem com a espècies. La nostra societat, que és una societat molt masculinitzada, no? Molt masculinitzada, no, no parlo d'homes i dones en aquesta conversa, sinó que parlo dels atributs que tradicionalment hem atribuït als homes. I hem dit que els homes són, són forts, tenen capacitat de decisió, són analítics, són lògics, són racionals. No? Més, totes aquestes característiques les hem atribuït als homes. La nostra societat és un reflex del predomini d'aquesta mentalitat dels atributs masculins. Per què? Perquè vivim en un patriarcat. Llavors, aquesta societat nostra és molt racional, és molt analítica, és molt individualista, perquè està, la nostra societat funciona molt amb l'hemisferi esquerre. I l'hemisferi esquerre el que fa és veure la realitat en fraccions, no veu la totalitat. Això fa l'hemisferi dret, que és més del femení. L'hemisferi esquerre el que fa és veure la realitat fraccionada. Llavors diem, aquests són blancs i aquests són negres, aquests són rics i aquests són pobres, aquest és musulmà i aquest és catòlic. Això és el que fa l'hemisferi esquerre. Agrupa entre grups, taxonomitza, que fa grups en la seva diferència. Vale? Doncs la nostra societat és un reflex d'això. Una societat masculinitzada no se senta al voltant del foc i comparteix. Això és una societat en equilibri, que no és la nostra. Una societat masculinitzada el que fa és trobar solucions combatint. És la lluita o la fugida o amagar-se. Són les tres reaccions des de lo masculí. Des de lo masculí, que no vull dir des dels homes, enteneu-me les paraules. Vale? Aquesta nostra, no? Llavors nosaltres podem combatre, no? O podem fer front a la incertesa des de el patró de la nostra societat, que és el nostre també, que és des de lo masculí, i és combatre. I quan estic combatent, el que fa és que em puja l'estrès i em puja al nivell de cortisol d'una altra vegada. Vale? O ho podem fer d'una forma diferent, com ho fèiem abans. Com ho fèiem abans, que és més des de lo femení, que no és com des de les dones, sinó des de l'essència femenina que tots i cadascun de nosaltres tenim a dins. I això des de la femení és des del compartir, és des del col·laborar, és des de la capacitat d'arribar al consens, és des de la flexibilitat, és des de l'empatia, és des de la bondat, des de la generositat, des de veure l'altra persona. Això el que fa és que ens genera endorfina i oxitocina, que ja sabeu que són les hormones de la felicitat i de l'amor. Mireu quina diferència. Llavors, en moments d'incertesa, en moments d'incertesa, el que ens convé és col·laborar entre nosaltres i compartir. No puc compartir físicament? Bé, doncs comparteixes online. Però necessitem compartir per trobar solucions comunes. És molt més senzill. Aquí et convido a que facis una reflexió molt teva, no? No? Quan estiguis amb tu, amb tu mateix, amb tu mateixa, de quines persones t'envoltes. De quines persones deixes que tinguin un paper protagonista en la teva vida. Perquè nosaltres som éssers energètics. Ho deia, no? El Heisenberg, el 68, ja ho va dir, és un dels pares de la mecànica quàntica, de la física quàntica, ja ho va dir, que tot el que hi ha a l'univers és energia i que a vegades es densifica, com això, el nostre cos. Però això no treu de que siguem energia en vibració. Nosaltres estem contínuament vibrant i podem vibrar de dues maneres. D'una manera que ens fa sentir bé, que és la vibració alta. Això té molt a veure amb el que us comentava abans de la manera de vibrar el cervell. La vibració alta. I la vibració alta, a l'extrem, quins sentiments hi ha? La compassió i l'amor. O podem vibrar baix, destructivament. I quina és la vibració baixa? La vibració baixa és la de la por i la de l'odi. Tenim els dos extrems. I aquestes vibracions es produeixen a dintre el cap i en el cervell que tenim aquí al mig, que és el, no? Tenim el cervell-ment i el cervell-cor. El cervell-cor, que és 5.000 vegades més potent que aquest d'aquí,
El cervell dona moltes més instruccions i rep moltes més, dona moltes més instruccions al cervell del cap que les que rep. O sigui que el que mana és el cervell-cor i l'utilitzem molt poc. I el que necessitem en moments d'incertesa és el que es diu la coherència cardíaca, que és anivellar la vibració del meu cap i la vibració del meu cor, la vibració del meu cervell i la vibració de la meva ment al cor. Després us dono un exercici per anivellar-ho, això. Per tant, compartir i col·laborar és quelcom que ens ajuda moltíssim en moments d'incertesa. I vigileu de les persones que us envolteu, perquè si té energia negativa, nosaltres cap allà. Ens hem d'envoltar de persones que vibren alt, que tenen una bona vibració, una bona energia. Això no és egoisme, és cuidar-se una mateixa. Diuen, no?, que nosaltres els humans som els imants més potents de l'univers. O sigui que compta amb les persones amb les que ens rodegem. Mireu, aquí les tenim de seguit. Identificació de les emocions, què sento? Canviar el focus d'atenció. Tinc tendència sempre a lo negatiu, m'haig d'esforçar en veure lo positiu de les coses. Crear un full de ruta, perquè em dóna seguretat i tranquil·litat que puc fer front a les meves dificultats. Centrar-se en el present, per no tenir sabotejadors del passat, ni fer projeccions al futur que m'angoixin. I compartir i col·laborar, perquè és la forma en què les persones podem evolucionar com a espècie. Vaig pel 3, no? Us deia 1, 2 i 3. El 3 és l'element, el més important, i l'element més important, per suposat, només un, que ets tu, que som nosaltres, que sóc jo. Aquest és l'element més important de tots i el que està en el centre de la incertesa, que és el que estem parlant avui. Nosaltres, i vosaltres sobretot, que teniu cura de moltes persones i que teniu aquesta vocació de servir, ens hem de cuidar, us heu de cuidar, ens hem de mimar, ens hem d'estimar, perquè si no, no podem tenir cura de les altres persones, i això ja ho sabeu. Jo sempre penso, com que m'ha tocat tant viatjar, és una imatge que em ve recurrentment, no? Quan tu puges en un avió i hi ha descompressió, el que et diuen és que primer et col·loquis tu la mascareta i després, si tens un nen petit, una persona que tingui una dificultat, li poses amb ella. Per què? Perquè primer ets tu. Si no, no pots ajudar els altres. Si primer no t'has cuidat tu. Per cuidar-te tu, una de les coses que hem de fer és baixar la vibració d'aquí al nivell Z, al nivell dels nanos de 5 o 7 anys, de 2 a 5 o 7 anys, que és aquell estat on connectem amb la nostra part interior, amb la nostra essència més profunda. Yes? No? Sentim-se així de bé. Mira quina passada, no? Poder-se sentir així de bé. I com ho faig, això, Mercè? Doncs mira, hem de treballar en 3 dimensions. Hem de treballar en una dimensió que és tenir cura del nostre cos. I tenir cura del nostre cos, ja ho sabem, eh? És fer exercici, és menjar bé. Menjar bé vull dir fora sucres, fora farina blanca, fora precuinats, fora, no?, tantes altres coses que no permeten que el nostre organisme funcioni correctament, que ens baixin, a més, el nivell de defenses. Quan baixem el nivell de defenses, som més vulnerables a les malalties, per exemple. Per tant, és moment de cuidar-se, molta vitamina C, 1.000 mg al dia, si pot ser, equinàcia, tantes altres coses que ens ajuden, eh?, a mantenir-nos a cuidar del nostre cos. Però necessitem tenir un cos cuidat al màxim possible, perquè és l'envàs, és el nostre envàs. I a dintre hi ha una cosa molt important, que és la nostra ànima. I si no tenim un bon envàs, no podem fer moltes coses. Per tant, tot el que estigui a la nostra mà per cuidar el cos físic, amb esport, amb alimentació, i també amb una altra cosa, amb la respiració. Respirem molt poc. No? A vegades ens recordem de respirar quan ens quedem sense respiració, per dir-ho d'alguna vegada.
No? I necessitem respirar bé, per què? Per oxigenar-nos per dintre. Necessitem l'oxigen per dintre, que vagi des de quan respiro, que m'arribi fins a la punta del peu i fins a dalt de tot del cap. Necessitem respirar. Com respiro? Molt fàcil. Molt fàcil, no cal que, no, fer gaires coses diferents. Respires portant la teva atenció. Tres respiracions profundes. Tres expiracions profundes. Tres inspiracions profundes. Tres expiracions profundes. Tres vegades. I després, com diu hi ha un institut dels Estats Units que es diu HeartMath, de les matemàtiques del cor, que és molt superconegut i reconegut, diuen que la millor manera de respirar és aquesta que us he dit, eh? Tres inspiracions profundes, tres expiracions profundes, vale? Tres vegades, i després respirar des del cor, des del que us deia abans. Necessitem que hi hagi coherència entre aquest d'aquí i aquest d'aquí. I com es respira des del cor? Molt fàcil. Posant l'atenció en la respiració aquí, en el lloc on tenim el cor. Quin és ben bé el cor? És el centre energètic d'aquí, el cinquè chakra, que diuen. És aquí on hem de posar l'atenció, més que en l'òrgan cor, sinó en aquí. I fas aquestes mateixes respiracions des d'aquí, tres vegades més. Fes-ho tantes vegades al dia com ho necessitis, és gratis. No cal que tanquis els ulls, ho pots fer-ho al metro, a l'autobús, sentat a taula, mirant la tele. Ara mateix, mentre m'escoltes, no té cap dificultat. Tres amunt, tres avall, tres vegades des d'aquí, tres amunt, tres avall, tres vegades des d'aquí. I el que volem és més coherència. Per què? Per baixar la freqüència de les beta d'aquí dalt. Busca, segon, això, cuidar el cos, imprescindible. Cuidar la ment, imprescindible. Cuidar la ment. I dius, com es cuida la ment? Bueno, li hem de donar repòs, eh? Ja hem dit que va molt sobrecarregada. Doncs pots fer dues coses. Una és dir-te, busca un lloc on puguis estar tranquil o tranquil·la, un lloc a casa teva. Busca't un lloc que sigui el teu lloc, un lloc que puguis estar tranquil i tranquil·la, tanques la porta, abaixes el llum, si t'hi vols posar una espalmeta o musiqueta tranquil·leta, el que tu necessitis per estar bé. I allà comences a fer, per exemple, respiracions. Però a vegades, no disposem d'aquest espai. A vegades hi ha persones que em diuen, Mercè, jo és que vinc en un pis petit i som molta gent, jo no tinc un espai per on jo em pugui posar la meva zona de relaxació. Molt bé. Doncs llavors et convido a que et creïs el teu propi espai aquí dintre. El que passa aquí dintre passa a fora. Doncs el que et convido és a crear-te un espai, el teu espai, que ningú hi pot entrar, només que tu, aquí dintre. És el que jo dic a l'exercici de la illa. Vale? Enric, aquest no el faig ara, és una mica llarg. Si la gent al xat diu que el vol fer, després al final el podem fer. Els que es vulguin quedar, jo els ensenyo com on es construeix la seva illa per anar-se a reposar tranquil·lament quan vulgui. Jo l'he fet servir fa... Jo els hi demano, a veure què volen sí, fer. I si volen illa, jo els hi explico com es fa. Jo l'he fet servir, fa molts anys que el faig servir. Ho vaig aprendre a fer d'una persona que es dedica a explicar coses d'aquestes després d'haver patit un càncer terminal. Ella es va refer d'aquesta enfermedad i és una tècnica que ella va aprendre fora i que l'explica molt bé. Jo la vaig aprendre a fer i l'aplico constantment. Me'n recordo quan duia la meva vida corporativa i tenia reunions d'aquestes de 5, 6, 7 hores que dius, és que això és infumable, és que aquí és que estic a punt de suïcidar-me. I amb els ullets oberts i tot, me n'anava a la meva illa i allí em relaxava i podia tornar sense cap problema després d'haver recuperat una altra vegada el meu nivell de calma. Però a veure, els hi explico després si volen. Em queda cuidar el teu cos, el més important ets tu, cuida el teu cos, cuida la teva ment i em queda una altra, que és cuida la teva ànima. Com es cuida l'ànima? Doncs mira, l'ànima es cuida escoltant-la i l'ànima ens diu
si l'escoltem, quin és el propòsit de la nostra vida. I quan les persones vivim una vida significativa, ens acostem molt més al camí de la felicitat. Hi ha un escriptor, bueno, una persona que va escriure, no?, que a mi m'agrada moltíssim, de ben segur que molts de vosaltres el coneixeu, que és el Viktor Frankl. El Viktor Frankl era un psiquiatre jueu, va néixer en 1904 a Àustria, a Viena, i aquest home va estar en 4 o 5 camps de concentració. Entre ells, el de Dachau, que és un dels més bèsties, escaleres de la muerte, càmera de gas, etc etc. Ell va escriure un llibre que és una meravella, està traduït a 90 idiomes i està proposat com a patrimoni de la humanitat, que es diu El hombre en busca de sentido. I aquí, en aquest llibre, que us el recomano, ara que entrem en un període que potser es pot llegir una mica més, aquest home, que era psiquiatre, que és important aquest, això, ell va sobreviure als camps de la seva família, pràcticament tota va quedar exterminada, però ell va sobreviure. I ell explica en aquest llibre, ell va entrar en el primer camp de concentració amb una intenció, que és entendre com les persones podem superar situacions extremadament difícils i complexes. Imagineu-vos el que deuria ser viure en un camp de concentració. Això sí que és incertesa, de veritat. Imagineu-vos-ho. I aquest home, quan va ser alliberat i va escriure el llibre, va dir, ja comprem. Ja comprem. Perquè les persones poden superar situacions absolutament tremendes. I ho poden fer quan tenen un propòsit. Quan les persones tenim un propòsit, això ens dona força per superar situacions molt difícils de la nostra vida. Això és el que deia el Viktor Frankl. El seu propòsit era precisament entendre què és el que motivava les persones. I diu que aquests propòsits sempre, sempre, sempre tenen que veure en retornar quelcom a la societat. És a dir, per viure una vida significativa necessitem donar-li propòsit a la nostra vida. I la nostra vida té propòsit quan fem el que fem. Allò significa quelcom de millora per les persones que ens envolten. Això és el propòsit i és la manera que el Viktor Frankl ens deia que ens recomanava per cuidar l'ànima. Mireu, no? Normalment, en temps d'incertesa, ens sentim més aviat així. Però si podem cuidar el nostre cos, cuidar la nostra ment i cuidar l'ànima, segurament ens hi trobarem una mica més així. Gestionar la incertesa és acceptar que vivim en un món impermanent. La proposta és no lluitar contra la incertesa, sinó trobar-li un lloc i fer que camini al nostre costat perquè ens obri un ventall de possibilitats. Si nosaltres visquem o vivim així, ens deixem influenciar excessivament per el que hi ha al nostre entorn, el que hem fet, en definitiva, és entregar el nostre poder. I nosaltres el que necessitem és equilibrar-nos per poder viure una vida més així. Us proposo ara un exercici per tancar tot això que hem explicat ara, meditació a banda, que és el següent. L'equilibri, moltes vegades el trobem quan som capaços d'equilibrar les coses que són importants per la nostra vida. És el que jo li dic, la roda de l'equilibri. No? Pensar en quines són les coses importants en la meva vida i equilibrar-les. Us proposo fer el següent. Si teniu a mà un full de paper, un boli, un llapis, alguna cosa per escriure, o no sé, escriviu a l'ordenador, no sé, vosaltres mateixos, quelcom que us serveixi per escriure, us demanaria el següent. Pensa en aquests aspectes de la teva vida que són importants per tu, que són
rellevants per tu. Jo he posat un exemple aquí, però no té per què ser aquest. Poden ser altres. Si és important per mi el treball, si és important per mi la família, el cuidar-me, les amistats, la formar-me, no? Ja no dic anar a la universitat, sinó formar-te en qualsevol disciplina o qualsevol cosa que a tu t'agradi, en poesia, jo què sé, el que a tu et motivi. I l'oci. Jo he posat aquestes categories, però pots posar-ne tu les que et vinguin de gust. Agafes una fulla, un full de paper, poses activitats, capítols, podríem dir, importants en la teva vida. Després, el que m'agradaria que fessis és dividir el full de paper en dues parts. I en una part hi poses quina dedicació hi tinc avui. Compta una setmana sencera, de dilluns a diumenge. En una setmana sencera, de dilluns a diumenge, quantes hores dedico a treballar? Quantes hores dedico a la família? Quantes hores dedico a cuidar-me? Sí? I quan hagis acabat, tu mires i no facis res més. I després torno parlant tu. Vale? Vinga, agafes una fulla de paper, un boli i un llapis. M'hi poses o hi escrius les activitats, els capítols que són importants per tu. I al costat, la dedicació que li estàs fent avui. Divideix la fulla de paper per la meitat, en hores setmanals. Doncs si estic treballant 12 hores al dia per 5 dies, doncs serien 60 hores. Si n'estic treballant 3, o n'estic treballant 2, o n'estic treballant 16. Vale? Fas la mitja, no m'importa massa hora amunt o hora avall. Sí? Són les 11 i un minut, ens retrobem a les 11 i 5 minuts i torno a parlar amb vosaltres. Som-hi? Molt bé. Com ha anat això? Tenim la llista feta, no? Activitats que són importants, i activitats són capítols importants i rellevants en la meva vida, en el meu dia a dia, dedicació avui, i en l'altra part de la fulla, recordaràs que et dic que la dividissis en dos parts, a l'altra part de la fulla vull que facis una cosa, vull que hi posis quina seria la meva dedicació desitjada. I fora sabotejadors, eh? No, però això és impossible, que no m'interessa això, de veritat, no hi ha impossibles. Vull que posis en l'altre cantó quina dedicació desitjada tindries. Vale? Llavors, si, no, en el cas que tens aquí treball, doncs si dedico 60 hores, no, jo vull baixar. Comencem amb una... Amb, això és quelcom que pots anar revisant al llarg de la teva vida, per dir-ho d'alguna forma. Jo us explico el meu petit secret. Jo faig això fa molts anys també que ho vaig aprendre i ho faig sovint. Sovint vull dir, doncs potser un cop cada mig any o així. Miro quins són els meus capítols, que de moment es mantenen constants. Quina dedicació hi tinc i a on voldria jo arribar? Quin és el meu objectiu de treballar, per exemple? Jo treballava, ja us ho he dit, estava a internacionalització de les empreses i jo es viatjava. M'he passat 20 anys de la meva vida viatjant pel món. Això vol dir que em trucaves, Mercè, on ets? No, no, estic a Xangai, no, estic a Sud-àfrica, estic a Nova York. Aquesta era la meva vida. Sembla, a priori, sembla molt bonic, que ho és, he après molt, però és un desgast molt, molt gran. Jo recordo quan el meu fill gran tenia 6 mesos, me'n vaig anar a treballar al Brasil. Llavors el meu marit i el meu nen a l'aeroport, jo passant la barrera, adéu, carinyo, adéu. Us imagineu la imatge. Llavors, el meu fillet de sis mesos amb el seu pare al cotxet i jo rumbo a Brasil. Que m'ho he passat molt bé, jo he fet i he après molt bé i soc així ara per totes aquestes experiències acumulades. Però en un moment determinat vaig dir, bueno, d'això ja n'hi ha prou, no? I de treballar, jo segurament no treballava 8 o 10 hores al dia, en treballava 16 si comptava que dormia fora de casa la majoria de dies de la setmana. Llavors, i ara, que em vaig, ja fa uns anys ho vaig deixar, molt corporatiu, molt agraïda, però ho vaig deixar, i tinc el meu despatx, i treballo, o no, depèn, no?
I sí que m'esforço i faig moltes coses, però no és el mateix. I, per exemple, allò que us deia abans, què ha portat de bo de la pandèmia per tu? Pues que no tinc que viatjar. Que no tinc que viatjar. Que puc estar treballant amb persones de 20 països sense viatjar, per exemple. M'enteneu quin és el raonament que hi ha al darrere de tot això? Llavors, quin és el teu objectiu de dedicació desitjada? I ho poses aquí al costat. Una cosa on tu sentiries equilibri. Això és el que m'interessa. On tu sentiries equilibri, perquè el bo per les persones és quan ens sentim equilibrades. Llavors hi ha el procés de coherència, cabeza corazón, etc, etc, entrant en un estat de coherència cardíaca, que és el que ens acosta més al camí de la felicitat. Això és el que vull. Vale? Llavors, quan tinguis fet això, tens la columna d'activitats, tens la columna de la dedicació d'avui, tens la columna de la dedicació desitjada. Per cada un d'aquests capítols, digues una cosa petiteta que faràs a partir de ja. No quan tornis de vacances, no, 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 no. Vull el compromís ara. Què faré de diferent? Un petit pas en aquesta direcció. En aquesta direcció. Treballaré, plegaré mitja hora abans els dimarts. Ja no et dic cada dia de la setmana, els dimarts. Aniré a buscar, jo què sé, jugaré al parxís una hora a la setmana amb el meu fill. No tinc ni idea, eh? Si diem tonteries per dir-vos alguna cosa. Cuidar-me. Em donaré d'alta en una classe de ioga online. O deixaré de posar-me 3 cullerades de sucre al te. M'hi posaré mitja, de moment. O una mica d'agave. Sí? M'enteneu el que vull dir, eh? Són accions petites, una per cada capítol, perquè siguin assolibles per tu. Perquè si estan molt enllà, si són massa grans, no ho faràs. I si no ho fas, et desanimaràs. I no, què pensarem? Llavors, el que necessito és una petita acció per cada un dels capítols. Una coseta que puguis fer a partir de demà. I saps què? Posa-ho per escrit. Per què? Perquè és el teu compromís. I si tens tauleta de nit com jo, tu poses la tauleta de nit i ho revises cada nit o cada matí, abans de posar els peus a terra, fes-ho com vulguis. Aquest és el teu compromís amb tu. I el compromís més important. Sí? Faràs? Enric, digue'm coses del xat. Doncs tenim a la gent molt contenta amb la teva exposició, amb el teu taller. Estan superagraïts. O sigui, gràcies, Mercè, per aquesta estona amb nosaltres, A vosaltres, de a part de totes vosaltres. les persones. Mercè, no sé si vols fer primer l'exercici de l'illa o vols que passem a les preguntes. Mira, jo potser faria les preguntes i al final els deixo relaxadets. Què et sembla? Vale, perfecte. Doncs Sí, mira. calculem el temps, digue'm tu, jo necessitaré amb l'exercici d'illa entre 5 i 7 minuts, més o menys. El faré una mica exprés, però entre 5 i 7 minuts. I així Crec. ja se'n van amb això incorporat i ja estan més tranquil·lets. Fantàstic. Crec que anem bé de temps, o sigui que El començant que per tu em les diguis. preguntes i llavors jo crec que tindrem temps de fer l'exercici. Mira, jo et vaig comentant el que s'ha anat dient una mica en el xat i tu ens dones la teva opinió. En Marc Vinaixa, que ens ha fet dues preguntes i que crec que enllacen molt bé una amb l'altra, ell deia que es fa de voluntari a Càritas i diu que a vegades arriba persones amb nervis, amb males paraules, no? I ell preguntava com podria fer ell mateix la feina tranquil, no? I al mateix temps ens pregunta com passar energia en aquelles persones que potser estan passant dificultats econòmiques, que no tenen prou menjar o que tenen algun problema, com els podria arribar a passar aquella energia o aconseguir que fessin aquest estat, canvi d'estat que tu ens comentaves. Ens fa aquestes dues preguntes i jo crec que lliguen, no? Perquè és Sí. com ell transmet aquella energia i al mateix temps com ell té calma o gestiona la situació. A veure què li pots dir a en Marc. Vale. Marc, gràcies per la pregunta. Són boníssimes aquestes dues preguntes. Mira, nosaltres, ho he dit abans, eh? Nosaltres som energia. I llavors, oi que Marc, quan hi ha una persona
que és una persona que irradia, no sé, ho diem d'aquesta manera, que estàs al costat d'una persona i estàs a gust, estàs tranquil, no sé què, no fa res d'especial moltes vegades aquesta persona, però i estàs a gust. És el mateix, Marc, que hi ha restaurants, no? Hi ha restaurants que estan un al costat de l'altre, un està ple de gent i l'altre no hi ha ningú. Per què? Perquè l'energia en el que està ple de gent és una energia que atrau, és una energia positiva, és una energia que fa que la gent s'hi senti bé. Ah, llavors, si nosaltres som energia, el que comuniquem és el nostre estat energètic a les altres persones. Ho he explicat una mica abans. Jo t'explicaré un cas que jo vaig viure, per si et dona una pista. Com us deia, viatjava molt i en un dels viatges amb avió, pujàvem a l'avió, anàvem en un lloc d'aquests de tres, al costat de la finestra, ja anava molt a la cua de l'avió, al costat de la finestra hi havia una dona que ja vaig veure quan estàvem fent el take-off, no? Estàvem despegant, i ja vaig veure que s'estava posant nerviosa. No? Llavors la dona va començar com a sentir-se, bueno, no sé ben bé què feia. I vaig veure que començava a hiperventilar, que s'estava posant molt nerviosa. I vaig cridar, hi havia una safata allà, el vaig cridar, dic, perdona, dic, aquesta senyora em sembla que s'està posant molt nerviosa. I l'altre li diu, li comença, no, per sobre meu, no, la safata aquí per sobre meu, comença a parlar amb la senyora, escolta, que estàs bé? Li pregunta, estàs bé? Era evident que no estava bé, però bueno, ell li va voler preguntar. Ai, m'ofego, no sé què, no sé quantos. Bueno, doncs, bueno, respiri. I li porta una bossa d'aquestes, del vomitar, no? Li posa aquí, respiri. I jo dic, hòstia, aquesta dona, de la manera que s'ha de respirar aquí dintre, jo que tinc claustrofòbia, dic, bueno, pues va, respiri. La dona, i res, no li va anar bé. Després diu, bueno, calme-se, li deu, calme-se. És com un nen que està plorant i li dius, per què plores? Deixa de plorar. No, no li diguis per què plores, perquè ja està plorant, no? Ni deixa de plorar, perquè això són converses inútils gairebé, no? Llavors, bueno, total, la dona llavors va cridar amb una altra safata, va sortir el comandant de l'avió i li porten a la dona una Coca-Cola. A la millor és que li ha baixat el sucre. I tot allò per allà. I jo li dic, a veure, un momento, ¿me dejan hablar un momentito con la senyora? Els vaig retirar tots amb ell. Jo em vaig concentrar en un estat de tranquil·litat absoluta. Me'n vaig anar a la meva illa i em vaig relaxar tranquil·lament. Li vaig demanar permís a la senyora per agafar-li la mà i posar-li la mà a l'ombro, a l'espatlla. Per què? Nosaltres aquí tenim una cosa que es diu el chakra confiança. Aquest chakra d'aquí, no? Coneixem els set chakras, però igual aquest no el coneixem. I aquest és el chakra de la confiança. Quan tu, la persona, et dona permís sempre per posar-li la mà aquí, això simplement, si ella nota la teva energia, això ja la tranquil·litza. Vale? Li agafes la mà, la tranquil·litzes, li preguntes el nom, sempre hem de parlar del nom de les persones. Quan una persona diu el nostre nom, és la música, millor música que podem escoltar. Que tu et digui, Mercè, com estàs? És molt diferent que dir, tu com estàs? Molt diferent, eh? Eh? Que sí? Agafada de la mà, xaca confiança, li vaig començar a parlar. I dir, m'acompanyes amb la respiració? No puc, no puc. Sí. Vale? I vam fer tot un exercici, vam anar agafadetes de la mà fins que vam aterrar, això sí que t'ho haig de dir, vam arribar fins que vam arribar allà i bueno, aquesta persona tenia un problema personal molt greu, vivia a Mèxic, separada dels seus quatre fills des de feia uns anys perquè havien aixecat un negoci allà, va tenir una situació molt estressant aquesta dona. No? Bueno, però va entrar en teràpia, no sé què, bueno, i ara m'escriu i és una passada tenir una relació amb aquesta persona. Marc, què et vull dir amb això? Que quan, si tu logres estar en un punt mínimament d'equilibri i et fixes en la persona que tens al costat, la persona que vols ajudar, des de la seva dificultat, bueno, no estigues bé, no pot estar bé aquella persona ara. I empatitzes realment amb aquella persona i ja una miqueta més enllà pots arribar a tenir compassió d'aquella persona, que vol dir sentir el seu dolor. I l'acompanyes amb això sense fer absolutament res, sense donar consells. Qui sóc jo per donar un consell? Si jo no he viscut mai una situació com aquesta, que sóc jo per donar un consell.
l'única cosa que faig és acompanyar-la, això és màgia. Prova-ho, m'escrius, m'ho dius. Enric. Fantàstica la teva resposta, Mercè. Moltes gràcies. Mira, la Sandra Benet de l'Oncolliga ens pregunta o fa una reflexió més que pregunta. No? Bueno, sí, et demana la teva opinió, en realitat, diu. A veure. Considero que focalitzar l'atenció en les coses positives, per exemple, la pandèmia o la crisi econòmica, ens pot fer caure en l'error d'acceptar la situació que ens està imposant el sistema que ens impera. No sé si m'explico. Crec que és com treure-li ferro al problema. Què en penses? Ah, Sandra, aquesta pregunta és molt important. I gràcies per fer-la. I t'ho dic, acceptar no és resignar-se, és una cosa ben diferent. Acceptar és fortalesa i és posicionar-te des del lloc on es poden començar a canviar les coses, des de l'acceptació. Això és així i està passant. Jo ho accepto perquè està passant, però no em resigno. I començo a fer coses que estiguin al meu abast per començar a canviar aquesta situació. I tots i totes tenim la responsabilitat de fer petites coses pel canvi. Tots i totes tenim un radi d'influència i tenim la responsabilitat d'exercir la nostra influència perquè les coses canviïn. Això és... Abans en parlàvem amb l'Enric, és la ressonància mòrfica del Peter Schellenberg. O sigui, quan tu canvies, quan tu exerceixes la teva influència, imagina't, una pedra que cau en l'aigua i fa un cercle, i cau una altra pedra i fa un cercle, i cau una altra pedra i fa un cercle. Aquests cercles arriben a un moment en què s'enganxen i fan un cercle molt més gros. Això és la ressonància mòrfica. I aquí és quan les coses comencen a canviar. Perquè canvien. Perquè això no deixa de ser una cosa d'una persona i ho elevem a consciència col·lectiva. D'aquestes maneres es fan els canvis en la societat. Per tant, no estic parlant en absolut de que acceptar sigui renunciar al canvi. No estic parlant en absolut de que acceptar sigui resignar-se. Dic que és una presa de consciència, això és així, ho accepto, m'ha tocat viure això, d'acord. I a partir d'aquí, què puc fer jo que estigui al meu abast? O sigui, jo no puc acabar amb les guerres del món, perquè sóc la Mercè Brey només. Però sí que puc fer que al meu costat, en les persones que m'envoltin, amb les persones amb les que jo em relacioni, hi hagi pau. Això sí que puc fer-ho. I és la meva responsabilitat d'exercir-ho. Sí, Sandra? Veus la diferència? Una cosa és acceptar i l'altra cosa és renunciar-se. Jo dic accepta. I a partir de l'acceptació, és quan tu tens la força per començar a fer el que estigui al teu abast per canviar. Justament tenim un comentari que crec que lliga amb el que estaves comentant ara, Mercè. Si li vols donar un to diferent, perfecte, jo t'ho comento. L'Àngels de la plataforma Jardí de l'Estació de Magòria ens diu que està bé plantejar-se un full de ruta, però que a vegades les situacions assistencials, els moviments, les malalties, requereixen de presència i que possiblement no hi ha una altra manera de fer. Ella fa aquesta reflexió. No sé si amb el full de ruta, quan el context a vegades ens porta cap a un costat, hi ha alguna manera de gestionar aquest context o aquesta acceptació. Sí, jo crec que hi ha situacions i situacions. Hi ha situacions que són extremadament complexes, extremadament complexes. No es tracta de ser il·lus amb les coses, ni il·lusa, no? I de pensar coses que no són impossibles. Però sí que crec, i estic convençuda, i hi ha molts estudis que així ho diuen, de que nosaltres podem influir en el nostre futur. Si és que el futur existeix, si és que el temps existeix, que això seria una altra conversa. Però suposem que estem en el paradigma que acceptem que el futur i el temps existeix, nosaltres, en el nostre canvi de comportament, tenim capacitat d'influenciar en aquests canvis. I les experiències que ens toquen viure, ens toquen viure. O sigui, cadascú, jo tinc aquest pensament, cadascú d'aquí, de nosaltres, doncs ens toquen unes experiències en aquesta vida. I la pregunta per mi aquí és... Què és allò que aquesta experiència,
porta per mi. Vale. Llavors, jo... com es diu la persona? Que no m'hi he apuntat el nom. Era l'Àngels. Àngels, perdona, Àngels. Hola, Àngels, que no m'ho havia apuntat. Àngels, un dels meus fills li van diagnosticar quan tenia 9 anys una malaltia degenerativa. Quan m'ho van dir, vaig tocar a fondo, no lo següent. Perquè de tenir una família sana, de, perdoneu ara, anar a esquiar, de totes aquestes tonteries que fem o que feia. De cop i volta, això s'acaba tot. I tens un fill, el més... i diuen que té una malaltia degenerativa, que l'han d'operar en una setmana i que si l'operen té el 50% de possibilitats de viure o de morir-se. I a més et diuen que si surt de l'operació, bueno, que hi ha possibilitats de que tirin davant o de que no. El meu fill ara està bé i tot, eh? Però després d'ensorrar-me en la misèria com em vaig ensorrar, vaig fer una pregunta. Ah, què té aquesta experiència per mi? De què em parla aquesta experiència amb mi? Per què he hagut o haig de passar aquesta experiència? Però no amb ressentiment i així, sinó què és allò que aquella experiència m'està mostrant que jo m'he negat durant tant temps? Això és la meva manera de veure-ho i és la meva manera que a mi m'ha servit en diferents situacions complexes que m'he trobat al llarg de la vida. No? De dir, d'acord, aquesta situació és insuportable, el que sento és insuportable. Tot i així, què té aquesta experiència? Què m'ha d'ensenyar a mi aquesta experiència? Què he d'acceptar d'això? No sé si et serveix, Àngels, la meva experiència amb això. Estic convençut de que li servirà. Tenim un comentari de la Clara que diu que mai ens cuidem prou. No sé què en penses, Mercè, d'això. Bueno, que això nosaltres... Perquè una cosa que sabem fer molt bé, Clara, és que ens renyim, no? I ens exigim moltíssim. Si això ho hagués pogut fer millor. Això ho hagués pogut dir d'una altra manera. Això no sé què. Mira, jo vaig escriure fa anys un llibre que es diu Eres lo mejor que te ha pasado, quiérete. ¿Vale? I que va d'això, precisament, no? De que ens hem d'estimar com a persones i que ens hem d'estimar per davant de tot, que ens estimem molt poc i que ens castiguem molt. O sigui, que quantes vegades tu et poses davant del mirall al dematí i dius, mira, que ets guapa, eh? Mira que t'estimo, Arce Brei, que t'estic veient aquí al mirall. Mira que ets la bomba, eh? I avui t'has sortit d'això, quantes vegades ho fem, això? Quan feia conferències, no? I hi havia la tira de gent allà, els hi preguntava, escolteu-me, una pregunta, i us la faig també a vosaltres ara. Què és allò, el millor que t'ha passat en la teva vida? Conèixer la meva dona. Tenir la meva filla. Anar de viatge místic a la Índia. No? Sí, tot això. Només recordo una conferència, i n'he donat unes quantes, una conferència que una dona va dir, ostres, perdona, eh? Perdona, va entrar així, eh? Perdona, em va dir. Clara, diu, el millor que m'ha passat sóc jo. I és bona resposta. I és aquesta? Pues clar, el millor que ens ha passat a la vida som nosaltres mateixos, perquè si no tot l'altre no tindria sentit. A qui tinc que estimar jo més? A mi, que som el millor que m'ha passat mai? Aquesta és la resposta, totalment d'acord. Fantàstic. Genial, Mercè. Mira, la Laia Alfaro ens diu que està d'acord en pensar en aspectes positius de la situació actual, però ella diu, jo en la meva vida personal ho intento, però a vegades et sents una mica ingènua. Com puc canviar aquest sentiment? És natural que ens sentim ingenus, perquè la nostra societat, la construcció social que hi ha, no és aquesta, és una construcció social racional, individualista, materialista, de resultats. Nosaltres, fixa't això, Laia, és important. Nosaltres som fruit de les revolucions industrials. Vam tenir la primera revolució industrial, que va ser quan vam inventar la màquina de vapor. Després, la segona revolució industrial, inventem la llum. Quarta, tercera revolució industrial, inventem els ordenadors. Quarta revolució industrial, que és la que tenim ara,
inventem tot el tema de la tecnologia i la intel·ligència artificial. Les revolucions industrials què fan? Ens conceptualitzen com a màquines. O sigui, els individus, el que som màquines, perquè que estem al servei del que sigui. Aquí tampoc hi entraré, que serà una altra conversa. Què significa això? Mira com és el nostre vocabulari, Laia. Diem processos productius. Les persones són productives. El departament és de recursos humans. O sigui, tot l'argot és un argot molt mecanicisme, molt conceptual, conceptualitzant a la persona com una màquina. Punt número 1. Punt número 2. Nosaltres ens fixem sobretot en les parts negatives. Punt número 3. Estem en un entorn molt masculinitzat. Què vol dir? Que ens predomina a l'hemisferi esquerre. I a l'hemisferi esquerre és el que veu les fraccions, no les parts. És l'hemisferi del pragmatisme, de les coses que serveixen per una cosa determinada. Mira quin còctel t'acabo de fer. I després tu vas, com jo vaig, Laia, i pensem, no, però podem construir un món millor. No, i si fem d'aquesta manera, això canviarà. I dius, a veure, un moment, Mercè, ara em poso les ulleres de veure i torno a mirar el món i veig que va per un altre cantó. Te sents una mica, així és Laia, no? Llavors, el tema és, el nostre món està desequilibrat i el que nosaltres necessitem és equilibrar-lo. Equilibrar-lo vol dir més de lo femení, més persones, Laia, que pensin com tu, que podem fer-ho d'una manera diferent i que aquest món pot ser un món millor, que pot ser un món on les persones es puguen expressar amb totes les seves capacitats. I tant que pot ser això. I tant que pot ser. Algú ha escrit el futur per nosaltres. Jo no el compro, aquest futur. Jo em vull escriure un de diferent. Qui es vulgui apuntar a mercebrei.com. Jo vull escriure un món diferent. Ei, Laia, continua pensant així. I no et sentis ridícula ni et desesperis. Simplement vas al revés del món. Però això significa que no hi puguis anar. No és una autopista, això és una altra cosa diferent. I les persones que necessita aquest món són persones que vagin en direcció contrària. Enric. Jo crec que la Laia rebrà molt de la teva resposta. I la Marta, jo crec que, de fet, els comentaris van una mica en la mateixa línia. Suposo que és part de la nostra societat, no? Que tots ens trobem en coses semblants o situacions semblants. La Marta, per exemple, diu... Permetre'ns deixar-nos sentir, permetre'ns temps, per trobar-nos amb nosaltres mateixos, per passar moments baixos, de crisis, sovint no ens ho permetem, no està ben vist, no té valor, així ho sento. Però és complicat a vegades ajudar els altres a viure-ho així i com es pot fer per sentir que no estàs perdent el temps escoltant-te i sentir que estàs fent un procés i no perdent aquest temps? Marta, això només ho pots fer deixant d'escoltar el que hi ha fora. És el que jo dic, nois, noies, hem de tornar a casa. Hem de tornar a casa i vull dir tornar aquí. Perquè el de fora és infumable. I no ens podem deixar arrossegar per el que hi ha fora. Perquè el que hi ha fora és un món del fer. Constantment fer. Fer. Produir. Fer. Qui no produeix, no serveix. A la silo. Qui no produeix i no és estàndard, no serveix a l'orfenat. Qui no produeix i no serveix, fora. Està boig i boja. Estem d'acord amb això? Necessitem sentir més. Necessitem sentir més. Jo no dic que ens hàgim de passar el dia sentint i fent un om i a sota un pi. Jo no estic dient això. Estic dient que hem d'equilibrar les dues coses. És clar que hem de fer. Vivim en un món material i hem de fer coses. És clar que hem de fer. I ens hem de guanyar la vida. És clar que sí. Aquest món està muntat així. Però això no vol dir que jo no pugui sentir més i que no pugui fer les coses de manera diferent. No veient només el resultat, sinó veient a la persona que hi ha al darrere de totes les coses. Et poses a dinar, et poses a menjar allà com... Bueno, menges. No, un moment. Bueno, us convido a fer aquest exercici. Jo faig cada àpat. Posa't davant del plat abans de menjar i pensa tot això d'on ve. Bueno, jo soc vegetariana. Doncs pues vinga, ostres, aquest enciam l'ha donat la terra. Mira quin color més estupendo té. I això el deu haver collit algú. Gràcies per collir-lo. I això algú el deu haver fet arribar a casa del Josep, que és on compro jo la verdura. Gràcies per portar-ho allà. I el Josep que m'ho posa també. Gràcies, Josep. Home, no cal que ho facis amb tots els aliments, sinó se t'ajuntaran els àpats,
Però és un exercici de presa de consciència d'això i és una xorrada, si voleu, però és practicar el sentit. Perquè si no, tinc un tros de cos allà a sobre, m'ho menjo i punto. I què faig? Faig el fer, que és menjar. Però no estic sentint res amb una cosa tan important com és el menjar. Estic nutrint el meu cos. I a més, li dic, Cros, disfruta d'aquests aliments, bé, sí, tot el rotllo, que tu vulguis inventar-te. Però això serveix per fer precisament això, Marta, per col·locar-te en el lloc del sentir. I equilibrar-ho. Ni tot el dia sentir ni fer nom, ni tot el dia fer sense sentir res, sinó trobar el just equilibri entre el sentir i el fer. I això tot passa per intentar cada vegada més connectar-se amb un mateix o amb una mateixa. Perquè si estem pendents de lo de fora, això ens arrossega amb un altre ritme, que és el ritme del fer, però està muntat d'aquesta manera. Llavors, això forma part del teu àmbit d'influència, Marta. O sigui, tu pots canviar el teu petit àmbit d'influència equilibrant la part del fer i el sentir. Perquè les persones que hi hauran al teu voltant, això també ho notaran. I serà bo per elles. No només per tu, sinó també per elles. Mercè, si et sembla bé, tenim algunes preguntes més, però no m'agradaria que ens quedessin sense temps per fer l'exercici de l'illa. I també, si m'ho permets, abans de passar l'exercici, és que hi ha hagut en Marc de Creu Roja que ens ha posat una cita de Viktor Frankl. Me la permets que la llegeixi? Sisplau, sisplau. En Marc ens deia que era la cita que més li agradava d'en Viktor Frankl, no? I deia, tot ens pot ser pres de nosaltres menys una cosa, la llibertat d'escollir la nostra actitud en qualsevol conjunt de circumstàncies. Crec que és fantàstica. Així és fantàstica. Gràcies, Marc. Això és el que diem, no sé com es diu al català, que és el libre albedrío. O sigui, al final de tot, o sigui, nosaltres som absolutament esclaus de moltíssimes coses, no? Hi ha un filòsof que us convido a llegir, que és el Chulhan, que té un llibre que es diu La societat del cansancio, que explica com d'esclaus som de la nostra societat. Però sempre al darrere de tot, hi ha aquella petita possibilitat d'escollir, no? Que és precisament això, que és la maestria del Viktor Frankl, no? D'aquesta petita maestria, aquesta petita possibilitat d'escollir quin és, com em posiciono jo davant de qualsevol entrebanc o no, o davant de qualsevol aspecte de la meva vida. És així. Comparteixo totalment. Gràcies, Marc. Doncs, si et sembla, Mercè, anem a l'exercici, que ja teníem, ja et dic, gairebé 40 o 50 persones que han dit sí, volem l'exercici. Doncs vinga, pues sí. Som-hi. Va, us demano que ens hem de posar una mica... Ens hem de relaxar una mica, Vale? Llavors, us demano que us assenteu, els que esteu allà tombats al sofà, no sé si n'hi ha algun, però s'hauria de seure. Llavors, ens assentem, ens posem a... el més recte possible a la columna. Si esteu en una cadira, els peus plans a terra, angle de 90 graus, no creueu les cames ni els peus, els braços tampoc. Els braços poden estar tranquil·lament reposant sobre les cames. Si esteu sentats a terra o al llit o on vulgueu estar i voleu creuar les cames, és confortable per vosaltres, també pot ser. Però el que sí que necessito és que tingueu la columna recta. Per què vull que tingueu la columna recta? Perquè circuli bé l'energia. L'energia que puja i que baixa, necessito que circuli bé al voltant de la nostra columna, que vagi fins a dalt de tot del cervell i torni a baixar. Doncs l'esquena recta, els braços sobre les cames, reposant tranquil·lament. I us convido a que fem una respiració ben profunda. Inhalem l'aire pel nas, ben profundament. Aquest aire entra pel nostre nas. I va baixant. Cap a la nostra panxa. Imagineu-vos que la panxa és un globus i s'infla amb aquest aire que ha entrat aquí. I el desinflo. Començo a exhalar l'aire des de la panxa. Amunt. I per la boca. Repeteixo el mateix exercici dues vegades més. Per tant, inhalo profundament, baixa l'aire cap a l'estómac, la panxa ben inflada. Trec l'aire, començo per la panxa, desinflo. Ok?
aquest globus i vaig traient a l'aire, poquet a poquet, poquet a poquet, una vegada més. Inhalo profundament. Aquest aire arriba a la panxa i va l'incla, ben inflada, ben inflada. I desinflo la panxa una altra vegada, trec l'aire. Molt bé. Ara vull que t'imaginis que estàs a peu d'una escala, que aquesta escala va avall, és una escala que va avall, i aquesta escala només té 10 esglaons. Estàs a dalt de l'escala i jo t'acompanyo a baixar l'escala i aniré comptant els esglaons. I ho baixem a baix. Un, primer esglaó. Dos. Tres. Estic baixant l'escala. Quatre. Cinc. Segueixo baixant l'escala. Sis. Set. Vuit. Nou. Deu. Estic a baix de l'escala. Hi ha una porta davant meu. Visualitzo una porta davant teu. Visualitzo una porta. Obres aquesta porta. Entres, tanca la porta i ara aquí has arribat a un espai que només és un espai teu. I tu decideixes què hi ha en aquest espai. Pots haver arribat a una platja deserta, pots haver arribat a un prat, a la vorera d'un riu, una habitació, un sofà. Pots haver arribat allà on tu vulguis arribar. Però és un lloc preciós per tu. És un lloc que t'agrada moltíssim. Tu tries què hi ha en aquest lloc. Potser que no hi hagi res, potser li vols posar alguna cosa. Algun record, alguna cosa que et fa feliç, potser de quan eres petit o petita. No hi posis persones, perquè és el teu espai. Posa-t'hi tu, també és tu. Si vols posar una mascota, això sí que t'hi pots posar. La persona és no. És el teu espai. Només estàs de tu aquí, en aquest espai. I dones una volteta per aquí, te'l mires, el reconeixes. Si està molt bé aquí, eh? Està superbé. Escolta, mira, ve algú a veure'm. Ve algú a veure. S'acosta. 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 Fixa-t'hi bé, el tens al costat. I el reconeixes. Perquè ets tu, quan eres petit o petita. Eres tu de petit o petita. T'ha vingut a veure. Uau. Et dono la mà. Aquest
Estàs aquí en un lloc preciós, tranquil, un lloc que només és un espai per tu. Estàs tu amb tu quan eres petita, petita. Aquest és el vostre espai. I ell o ella estarà sempre aquí per quan tornis. Estic segura que t'hi explicarà coses. Si et ve de gust, fes una abraçadeta. De tornar, digue-li que ja vindràs una altra estona. I vas cap a la porta. L'obres. Surs. La tanques. Comences a pujar els esglaons. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja s'ha arribat a dalt de tot. Respira una miqueta. Quan vulguis, pots anar obrint els ulls. Vols moure una mica els dits de les mans i dels peus. I a poc a poc, vas obrint els ulls. Hola, aquí heu tornat. Tenim a la gent molt concentrada, ningú estava dient res al xat, o sigui que s'han concentrat molt en l'exercici, Mercè. Molt bé. Poquet a poquet, torneu al vostre ritme. I aquest espai és el vostre espai, és un espai sagrat. Només estàs tu i el tu de quan eres petitet o petiteta. I allà hi pots anar sempre que hi vulguis i pots portar tot el que tu vulguis. És el teu espai. Si ho vas practicant, de baixar, estar-hi una estoneta i tornar a pujar, quan hi tinguis molta pràctica i podràs entrar automàticament, és molt ràpid després. Només hi has de posar-hi l'atenció. I si tu aquest espai hi has fet un espai agradable, descarregat d'energia positiva, només col·locar la teva intenció allà, te sentiràs bé. Fixa't que el nostre cervell no diferencia entre el que és real i el que és de pensament. Hi ha un experiment que va fer aquest institut del HeartMath, que us deia abans, que està publicat, que van fer pensar a persones yoguis, no? Persones que ja fan meditació habitualment, i van agafar dos grups. Van agafar un grup que durant, no sé si eren 3 setmanes, els van fer tocar unes peces de piano. Eren persones que no sabien tocar el piano, vale? I elles practicaven el piano. I en els ioguis, o persones que fan habitualment meditació, els van dir que pensessin que estaven tocant el piano, una peça determinada. El 70%. Llavors, el que van fer és mesurar l'activitat cerebral. L'activitat cerebral que feien les persones que tocaven físicament el piano i l'activitat cerebral de les persones que tocaven el piano mentalment coincidien més d'un 70%. Llavors, hi ha molts estudis al respecte. Això vol dir que quan nosaltres aconseguim focalitzar l'atenció d'una manera determinada, el nostre cap no sap diferenciar el que és realitat física del que és realitat no física.
Per tant, jo puc abocar un sentiment o un pensament de benestar sense necessitat d'haver estat allà. Sí? Doncs anau a practicar molt. Moltes gràcies, Mercè, per aquest taller. Ha estat espectacular i la gent així ho està dient en el xat. Moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquest temps. Ja per finalitzar, perquè ja estem gairebé a l'hora, recordar-vos a tots els assistents del taller que avui ens veiem a les 6 de la tarda amb la Joana Frigoler, amb la que parlarem de com podem transformar els nostres patrons relacionals perquè siguin efectius quan la proximitat física no és possible. Jo crec que tant el taller d'aquest matí de la Mercè com el de la tarda són molt importants en el moment que estem vivint, o sigui, en aquesta situació actual. I res, serà l'últim taller de l'Escola d'Estiu del Voluntariat 2020 i us vull agrair la participació a tu, Mercè, i espero que pugueu haver aprofitat aquest taller al màxim possible. Moltes gràcies, Mercè, per estar amb nosaltres. A vosaltres per convidar-me i a totes les persones que heu estat aquí presents. Moltes gràcies. Gràcies. Fantàstic. Que tinguis un molt bon dia. Gràcies.